Ramon Llull va néixer el 1232 en una Mallorca acabada de conquerir els sarraïns. Formava part de la classe administradora de l'illa. Casat i amb dos fills, era un ric trobador canalla. La llegenda, que ell confirma i alimenta, el presenta participant en baralles, perseguint donzelles, vivint a plaer, membre de l'elit illenca. A l'edat de 30 anys té unes visions del Crist crucificat. De nit, quan està escrivint un poema d'amor, segurament en occità, per una dona que suposadament amava. Ramon Llull decideix llavors donar un tomb radical a la seva vida i es proposa tres objectius, tots encaminats a convèncer el món de la veritat de la fe cristiana. Escriure el millor llibre del món, crear escoles de llengües per formar missioners i afrontar la possibilitat de morir màrtir. Jo era un home casat, amb fills, bastant ric, dissolut i mundà. Tot això ho vaig deixar lliurement, a fi de poder procurar l'honor de Déu i el bé públic i exaltar la santa fe.